Benvinguts i benvingudes a una nova edició de Podcast Sostenible, ja amb el podcast número 3. Avui amb nosaltres tenim a la Luz Monsalve, coordinadora i fundadora de Green Events. Hola Luz, com estàs? Hola Lorena, bona tarda. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Tindrem una xerrada d'uns 30 minutets, més o menys, on tenim moltes ganes de conèixer qui sou i què feu des de Green Events. No sé si potser vols començar presentant-te una miqueta, ja que, com comentes, ets la fundadora, oi, de Green Events? Sí, Lorena. Sí, mira, Green Events va néixer el meu activisme amb la xarxa d'economia solidària de Catalunya i, bueno, sempre m'ha agradat molt el tema de l'economia social i solidària. Vaig estar de voluntària amb la Comissió d'Intercooperació, la Comissió de Formació de la XES i vaig a fer un postgrau que organitza la XES d'Economia Social i Solidària i com a treball final els companys que ja tenien una cooperativa, una associació, aleshores van enfortir les seves, però jo no tenia cap i estava buscant un treball per a poder desenvolupar-me i fer el que m'agradava. Aleshores, d'aquesta manera vaig començar a crear el concepte i el projecte de Green Events, això ja cap al 2017. Va haver-hi una transformació perquè tota emprenedoria sempre comença amb, bueno, no sempre, però es transforma i ara el que fem és dissenyem i organitzem experiències sostenibles per a grups com a team building amb impacte social i ambiental positiu, organització d'esdeveniments també sostenibles, voluntariat corporatiu i activitats de responsabilitat social empresarial per a fer-les tot a Barcelona o a la província de Barcelona. Això és el que fem, Lorena. Que interessant. I ens podries explicar o potser detallar una miqueta més algun tipus d'activitats que feu? Sí, mira, tot el que fem ho fem a partir de 10 persones per a grups. Per exemple, tenim activitats marines com el kayak, el paddle surf, el big paddle surf o la vela i això ho fem amb unes estacions de preguntes amb respostes de selecció múltiple sobre l'ecosistema marí. Aleshores, els grups van, fan la seva activitat marina i al mateix temps aprenen sobre l'ecosistema marí, sobre la importància del mar per al nostre planeta i sobre l'impacte que fem als éssers humans a aquest ecosistema. Aquest és un exemple d'una de les activitats que fem, que també la podem fer combinada amb neteja de platja. Que xulo! I quins beneficis aporta la feina que feu? Ho teniu mesurat, una mica l'impacte que esteu aconseguint o que espereu aconseguir? Sí, mira, tots els projectes amb els que hem arribat amb col·laboració, que podem dir són els nostres proveïdors, per exemple, les escoles marines són escoles que compleixen els criteris de l'economia social i solidària. Treballarem amb dues que estan al Maresme i que una fa inserció de persones amb diversitat funcional psíquica i l'altra amb joves en risc d'exclusió. A més d'això, també són escoles que intenten utilitzar el menys possible la benzina i reciclen material i mobiliari marí. Aleshores, l'impacte és que nosaltres el que fem o hem fet és identificar projectes al territori que creiem tinguin un potencial per a adaptar-lo i per a poder oferir-lo a un turisme més de grups i enfocat la part comercial, l'oferim més a un turisme més d'empresa. Que puguin sortir un dia, fer una integració de grup i al mateix temps aprendre sobre l'ecosistema i la naturalesa i al mateix temps que facin un impacte positiu de la seva activitat.
I heu notat una bona acollida en general? No sé si podríem dir Barcelona, Catalunya, amb les persones que s'han anat apuntant. No sé si vau tenir com dificultats a l'inici de trobar grups que volguessin participar o va ser tot força fluid? Bueno, sempre tot té molta feina. Sempre hi ha molta feina. Qualsevol emprenedoria crec que té molta feina. La nostra estratègia va ser, abans de començar a oferir i fer com la part més de donar a conèixer el que era Green Events, vam voler crear o participar en aliances que ens donin més credibilitat i per exemple, Barcelona Més Sostenible, la xarxa d'economia solidària, el Catalunya Convention Bureau, l'Associació d'Economia pel Bé Comú. O sigui, primer vam voler crear aquestes aliances i ja després d'això donar-nos a conèixer, però clar, al moment que ja estàvem preparats per a donar-nos a conèixer va sortir el Covid. Ostres! Aleshores, bueno, sí que el tema en temps de Covid va ser totalment aturat, però bueno, vam accedir a unes ajudes també de la Generalitat i aquí estem i amb molta il·lusió pel projecte. Sí que hem tingut bona acollida, sí que veiem que hi ha moltes altres entitats que ofereixen activitats de team building, però amb aquest criteri d'impacte social i mental positiu no hem trobat gaire. Vale, o sigui, vosaltres diguem que teniu com present les tres àrees principals de la sostenibilitat. Sí, exactament. Nosaltres tenim en compte el tema de o coneixement de l'entorn, sensibilització de la natura, sí? Les activitats que fem també tenen un component d'educació ambiental. Tenim l'altra pota de la sostenibilitat, que és l'econòmica, perquè el que fem és enfortir projectes econòmics locals i nosaltres mateixos hem creat una iniciativa econòmica també per a donar-nos feina. I l'altre component, el social, perquè totes les nostres activitats hem trobat iniciatives que fan aquestes activitats, hem arribat a un acord per a adaptar-les, per a oferir-les a empreses, i aquestes iniciatives tenen també un component social perquè són projectes d'inserció per persones amb diversitat funcional psíquica o nouvinguts en situació de risc d'exclusió o joves en risc d'exclusió. Majoritàriament els projectes amb els que treballem tenen aquest component. Molt bé. I llavors, si alguna persona que tingui un grup i de més volen participar amb vosaltres, quines serien les vies en les que es poden posar en contacte o com ho haurien de fer? Sí, us convidem a conèixer-nos entrant al web greeneventsbarcelona.com i ens podeu escriure a hola@greeneventsbarcelona.com o deixar-nos una nota al formulari de contacte del nostre web. I dir-vos que, per exemple, tenim una altra experiència que és molt, molt bonica, que es diu Siguis pagès per un dia. I aquesta és anar a un hort ecològic que tenim molt a prop de Barcelona i és reconeixement de conreus, d'arbres natius, i això ho fem en grups, a veure quin dels grups reconeixen més els conreus i els arbres natius. També fem una activitat de conèixer el producte de temporada per a un consum responsable del menjar.
I tenim una altra activitat que és també sobre l'origen dels aliments. Moltes vegades ens mengem una, una ceba, una patata, un tomàquet i no sabem d'on ve i no reconeixem tota la feina i tot el coneixement que hi ha darrere del que ens mengem, perquè això va ser una selecció de llavors que van fer els nostres antepassats fa molts anys i que aquest coneixement el van guardar, el van conservar, el van tornar a cultivar per a nosaltres ara gaudir del que estem menjant. I teniu, ara que comentes això així activitats més concretes, alguna activitat estrella que, no sé, sigui la que generalment la gent demana? Bueno, totes agraden. Ja t'he explicat dues de les que tenim. Tenim una altra que és el Tour per la Sostenibilitat de Poblenou, que al estar a Barcelona molts grups prefereixen no moure's gaire i fer-la ir. I això el que fem és donar a conèixer projectes d'urbanisme sostenible, edificis també amb construcció sostenible, per exemple, recuperació del patrimoni arquitectònic que hi ha tant a Poblenou i conèixer tres projectes d'economia social i solidària com una cerveseria artesana on es fa un tast d'un parell de cerveses i després es coneix un projecte de mobilitat sostenible i s'acaba tot amb un hort comunitari on es pot fer un pica-pica. Aquest és el Tour per la Sostenibilitat de Poblenou, on s'expliquen projectes d'urbanisme que està fent Barcelona per a promoure la sostenibilitat. Aquest agrada bastant per estar més ahir a Barcelona mateix. Pues són activitats superdiverses, eh? Per tots els gustos. Són activitats superdiverses, sí. També tenim una altra una gincana sobre problemàtiques ambientals, que la fem al Parc de Collserola. I a l'estar també tan a prop, totes són molt a prop i de fàcil accés, però bueno, aquesta també ha agradat bastant i si voleu tenir una mirada i una visió, al web també tenim vídeos d'algunes de les experiències que hem fet. Val, i la pàgina web seria greenevents.com? greeneventsbarcelona.com. Vale. Així també ficarem després els enllaços a la descripció, però perquè les persones que ens escoltin, si volen ja consultar, que ho puguin fer. Ja estem, quasi arribant al final. No sé si hi ha, potser per acabar, alguna idea, bones pràctiques o algun canvi senzill que es pugui fer des de casa, perquè suposo que participar en aquest tipus d'esdeveniments també deu produir algun clic a les persones que hi participen. Sí, i tant. Bueno, l'experiència mateix, totes les experiències mateixes, com t'explicava, són d'una educació ambiental, una educació de projectes amb impacte social i ambiental. Per exemple, quan fas el Tour per la Sostenibilitat de Poblenou, coneixes 3 projectes d'economia social i solidària, sí? Aleshores, quan es fan les nostres activitats ja té implícit el tema de sensibilitzar sobre, per exemple, les abelles. Tenim una experiència de conèixer el món cooperatiu de les abelles també i conèixer l'importància de les abelles per a la conservació de l'ecosistema, o el que t'explicava del mar, conèixer sobre l'importància del mar al nostre planeta. O sigui que ja tenen una sensibilització implícita cap a la sostenibilitat, sí? I ja com a iniciativa nosaltres també treballem amb uns criteris en la nostra gestió, amb un impacte també social i ambiental positiu, perquè els nostres proveïdors ja de més de gestió, com per exemple el llum, el treballem amb Som Energia, o la mobilitat la fem principalment en bici, en tren, o si hem d'agafar un cotxe el fem amb Som Mobilitat, que és una cooperativa
de cotxes elèctrics compartits i que es recarreguen amb energia sostenible, som energia, o a la gestoria la fem amb una cooperativa també, o les assegurances i el banc també el tenim amb Triodos, o les assegurances amb Ars Cooperativa també, que està dins del mercat social de l'economia social i solidària a Catalunya. Sí, una mica pel que comentes veig que seria un clar exemple de lo que es diu emprenedoria sostenible, oi? Que és un concepte que cada vegada més ara s'està escoltant, o almenys jo el començo a sentir més, i bueno, pel que veig seria com un clar exemple de com ho heu anat construint. I tant que sí, Lorena. Aquesta és la nostra pràctica, la nostra il·lusió, i sí, i és amb el que volem continuar treballant. Molt bé, Luz. No sé si hi ha algun tema més o alguna coseta que t'agradaria comentar ja per tancar. No, tot està molt... Dir-vos que a Green Events, a més de les experiències outdoor que fem, que ja us hem explicat, també tenim unes activitats de responsabilitat social empresarial on-site. Això què significa? Que les fem on ens demanin fer-les, a un hotel, a un restaurant, a una empresa. Per exemple, organitzem Family Days, també amb activitats sostenibles, o podem fer una cata de cafè o de xocolata de comer just per a un esmorzar d'empresa. Això ens moguem i anem a l'empresa per a fer-lo. O tenim també, reflexionem sobre els objectius de desenvolupament sostenible, i això ho fem amb un taller per a o les empreses que mai ho hagin fet o que ja ho tinguin fet, una reflexió sobre els ODS, aprofundir sobre el tema. Molt bé, o sigui que us adreceu tant a grups de persones, famílies, amics, empreses. Ostres, molt bé. Sí, ens adrecem, qualsevol activitat la fem per a grups a partir de 10 persones. El que sí, com t'he explicat, sí que ens enfoquem més per a donar a conèixer el que fem a empreses. Empreses tant de Barcelona, o que estiguin al voltant de Barcelona, o a empreses que vulguin venir a Barcelona a fer algun incentiu. Vale. Molt bé, doncs vols comentar, no sé si l'Instagram o xarxes socials. Hem comentat l'email, la pàgina web, però potser estaria bé també comentar xarxes socials o altres vies de contacte que tingueu. Sí, tenim a totes les xarxes socials amb @greeneventsbcn. Us convidem a seguir-nos i a mantenir-nos en contacte. Pues moltes gràcies, Luz, per aquesta estona. Crec que ha sigut superinteressant. Lorena, a vosaltres moltes gràcies, i aquí estem quan vulgueu contactar-nos de nou. Gràcies.